La veritat és que estic sense paraules perquè esta no és una actuació més i m'he promès no plorar i de moment encara no he plorat. Pues tinc que dir que moltíssimes gràcies per la vostra col·laboració, per la vostra ajuda. M'agradaria ara que tinc l'oportunitat de parlar i d'estar actuant així en el meu poble, de dir a favor de l'Ajuntament que l'actuació esta no ha estat planificada en un sentit oportunista perquè es venia d'abans de més d'un any intentant que actuara així i que desgraciadament ha coincidit amb la mort de Michael Jackson. Hola. Tant de gust. El Baldoví. Bona nit, Francisco. Bona nit, Sueca. Bé, moltes voltes se diu que ningú es pot fer casa a la terra i que moltes voltes te reconeixen més des de fora que des de casa. Avui, Sueca, te diu que benvingut a casa. L'Ajuntament de Sueca a Francisco Jackson, d'un oficial de Michael Jackson en Espanya, per la seva trajectòria artística sueca, 11 de setembre del 2009. Moltíssimes gràcies. No tinc més paraules. Sou els millors. Normalment, quan era xicotet sempre volia un moment com estos i ara que el tinc no sé ni què dir, però vaig a ser sincer i vaig a dir una cosa que la meva amiga que un dia guanyarà un Òscar, dirà, i jo ara ho dic ara en el meu poble, m'ho he guanyat. Però no a soles, m'ho he guanyat fent patir els meus pares quan era xicotet, que ara ja no els ubique perquè és impossible trobar-los, i els que envia un gran bes des d'ací. M'ho he guanyat als amics que avui tot el dia no he pogut atendre i que des d'ací els dic moltíssimes gràcies als de l'escola i a tots els companys d'ací del poble. I sobretot m'agradaria fer una menció especial a dos persones que des del principi sols he hagut d'agafar el telèfon, cridar-los i tindre-los. Demana un grandíssim aplaudiment i són Pepe i Bela. Pepe Oltra i Bela, que tampoc sé on estan, així. Gràcies. Perquè moltes voltes no n'hi ha que prejudicar per l'aparència ni per el vocabulari. Jo parlo fatal valencià perquè ni tinc el de l'escola, ni tinc el de sueca, ni sé el que tinc. Parlo una mescla de tot, però vos demano que em perdoneu. I dona igual que un visca al carrer Sequial que a la Canal. Lo important és el que n'hi ha dins. I sobretot, per moltes televisions que faig, i ara en febrer comença en Madrid, en el Teatre Apolo, el musical de Michael Jackson, durant temps indefinit, el que per supost tinc que muntar els autobusos que facin falta des de Sueca a Madrid perquè vingueu a veure, i faig així la promesa el dia de la inauguració.